Arrenquem el programa d'avui, tal com vam començar la setmana passada ja, en tot este mes, que anem a parlar de Setmana Santa i de passions. I, lògicament, la setmana passada vam tindre la passió de la Cava, la setmana que ve tindrem la passió de Torreblanca i avui tenim la passió referent a les nostres comarques, una de les 4 històriques de Catalunya, que és la passió d'Ulldecona. Per parlar de la passió d'Ulldecona tenim aquí en directe els estudis a Juanjo Sanz, president de la passió d'Ulldecona. Juanjo, bon dia. Bon dia. Ja ho tenim aquí. Sí, ja ho tenim tocant en la mà, això. Ja ho tenim aquí, com aquell que no vol la cosa. Fa 4 dies havia acabat la temporada i ja tenim l'altra. Passió d'Ulldecona, estàvem parlant d'una passió històrica, una passió que té els seus fonaments documentats del 1512. Això vol dir que anteriorment ja segurament que devia haver representacions o el que fos, però documentat tenim des del 1512, més de 500 anys d'història i en el format actual, el format modern, portem ja 69-70 anys ininterromputs d'aquest sistema actual de representació. Juanjo, quan mires cap atràs i penses més de 500 anys d'història, tot el que s'ha viscut a la passió, tu que estàs dins de la passió no del 55 però sí del 56, què t'acarra? Quin verge intens que dius tot el que era, com has fet? Perquè tu pots dir que has viscut de la mil i el millor, que has viscut tot el desenvolupament de la passió des dels seus inicis en la precarietat a avui en dia que es treballa d'una altra manera. Com tu has dit, en la mil i aquests 2 anys vaig estar en stand-by, no vaig sortir, que va ser l'any 69, quan la passió va anar a Madrid, al Teatre de la Sarsuela, i jo no vaig poder anar, per supost. Però, com tu dius, des dels inicis de la passió fins ara, jo era un crio, llavors vaig sortir molts anys de poble, però he viscut una evolució, però, terrible. Des que es va començar la passió en uns textos de diversos llibres que s'havien fet i tal i qual, i tot el que es va muntar en aquella època, en aquells mitjans, jo ara dic, van fer meravilles. Ara, quan veus el transcurs del temps i tot el que ha fet la passió i tots els enrenauts que han hagut i tot això, la veritat és que veig un canvi brutal des que vam començar fins ara. Bé, en aquest any també, ara hem començat, ja fa 2 mesos que enseiem, i la passió ha anat evolucionant, s'han hagut canvis, s'ha fet la passió en català, s'ha de fer primer de Junyent en Quintana, després d'esta que he nombrat, que es van fer textos de diversos llibres, després se va fer la de Vidal Alcover, en català, i ara tenim un text refundit de les 2 passions per representar-la en les 2 versions, Sí, castellà perquè i antes català. eren 2 versions i 2 posats en escena diferents. Completament diferents. Era una bogeria, no? Perquè acabaves català i començaves castellà o al revés i havies de canviar tota classe de xips. Decorats, escenari movible... Una problemàtica terrible. Però bestial, no? És una cosa fora de sèrie. Doncs, a poc hem anat adaptant els textos i a fer un text únic que ens servisca igual en català que en castellà. I això és el que portem avui en dia en marxa. Una altra de les dificultats grans que teniu a la passió d'Ulldecona és que, també feu els pastorets d'Ulldecona, que també són un altre referent, però, clar, acabeu a final de desembre o primers de gener, i com ara enguany, que la Setmana Santa ve tan pronta, heu tingut 2 mesos escassos de preparar el mega espectacle que és la passió d'Ulldecona. Hem fet mans i mànigues per tindre-ho tot a punt. Vam acabar a mitjans de desembre, vam deixar passar les festes de Nadal, i a partir de després de Reis ja vam començar la passió. Comencem en castellà, però ja tots els dies ensaio, llum, so, tot programat en algunes novetats que ara explicarem, i tot això ha sigut un treball frenètic, no? Encara ara esta setmana, que és la penúltima. Estem ultimant detalls en quant a escenografia, llum, so, personatges nous també que hem inclòs i tot això, anem molt a tope. Les entitats com ara la passió d'Ulldecona, que mouen tantíssima gent,
Tenen èpoques, que això també és normal, en què tens més gent, tens menys gent. Avui en dia la joventut se'n va a estudiar fora, molts de joves costa que tornen. Hi ha tantíssima oferta que molta gent els vas a buscar per col·laborar i ve una mica costa amunt, però sembla ser que s'està revertint la situació, que està entrant gent jove, que estan entrant més actors, que ja des de canalleta fins a tècnics ja joves que l'any passat ja van arrencar, però que ja agafen este protagonisme que dius, ostres, me dona vidilla, no? Perquè si veus gent jove dius, saba nova, no? Què hem de dir d'esta joventut? Bueno, la gent gran tampoc l'hem d'oblidar, no? Però bueno. Nosaltres estem enguany molt satisfets perquè, ja dic, a part de la gent gran que mos ha vingut, ha entrat molta gent jove que hem tingut que ampliar el quadre de Jesús i los Niños. Per exemple, hem inclòs també algun personatge nou, que no solament d'Ulldecona, sinó que enguany ha vingut col·laboració d'aquí, de Vinaròs, d'Alcanar, de Tortosa, de Tivenys, de la Sénia i algun poble que me deixa. No, això és perfecte. Que han vingut a col·laborar amb nosaltres. Per tant, nosaltres enguany veiem que ens hem valentonat, com si diguéssim, perquè la passió, en aquest cas, sigui un èxit, cuidar la gent jove, que tot marxa bé i que també totes les innovacions que han fet ells també s'ho han pres molt d'interès, concretament també en els dos tècnics, tant el Marc Torrent com el Jordi, que estan una a les llums i l'altra al so, a part de tota la tecnologia que han muntat de cara a fer renovar música i focus i tot això, han col·laborat molt en les tramoies per fer el muntatge i fer els enfoques corresponents. Per tant, nosaltres estem molt, molt satisfets per aquest... És motiu per estar-hi, quan veus aquesta implicació, és motiu per estar-hi. A mi també m'han dit que estos nois, igual Jordi Millan que Marc Torrent, que la implicació és tal que estan entrant dins a les entranyes del que és la passió, a veure com eren els decorats antics, com eren els textos antics, com eren la música antiga, per anar coneixent-ho més i estar fent tota una projecció, diguem-li, de cara a l'espectacle de millores tècniques dins, aprofitant el que hi ha, el que hi havia i el que poden sumar. Sí. Nosaltres enguany hem fet una recopilació de la música que en altres temps els nostres abans passats, en molts mitjans, van treure dels vinils trossos de música d'aquell disc i d'efectes especials. Tot això, avui en dia sí que es pot. Sí, te'n vas a internet i el busques. Però abans era treure aquella música per a aquell quadre determinat i això era un treball de cirurgia. I nosaltres enguany hem volgut retre una mica d'homenatge a aquesta gent i hem recuperat músiques de l'època dels anys joiosos de la passió. Penso que és aquella música que tenim ja uns anys, que érem crios i anàvem per allí, és aquella música que quan la senties ja te ficava la pell de gallina, no? Perquè en aquella època... Si aquella música en aquella època pujava d'ànim, que no serà tan bé ara, perquè la passió, vulguis o no, en el text que tenim, hi cap el fer-ho això, no? I, per tant, a veure, enguany, en any de passió i any de novetats, segur que anirà molt bé. Una altra de les apostes que vau fer la Passió d'Ulldecona, si no m'equivoco l'any passat, si m'equivoco em corregixes, va ser en l'assumpte de les projeccions. No sé si va ser l'any passat o l'altre. L'any passat. Vau fer una aposta molt important de cara a tindre unes projeccions realment potents en un aparell adequat, que són inversions fortes, però que te marca també si vols pegar aquell vot de qualitat. L'any passat que ja es va projectar alguna cosa, però enguany penso que ja posteu fort ja a la projecció. Sí, enguany hem pogut fer alguna cosa més perquè és costós. Jo em pensava que això només era enganxar i tirar, però no. Aquí hi ha un treball detrás a fer i, bueno, ampliar les projeccions. L'aparell en qüestió no ha sigut tampoc allà enfocar i ja mos se veu bé. Han tingut, com el ciclorama fa semicircle, han tingut que ajustar perquè no mos veigués ben enquadrat. I tot això en les projeccions és el treball minuciós que ha costat, no? I encara estem a mitant, encara podem fer més coses. Si l'any que ve, si Déu vol... Cada any se l'era pegant un passet més. Fem els 70 anys, igual podem fer algun quadre nou i alguna projecció més.
Però de moment enguany sí que han fet una aposta per això, com la música que he dit abans, també, i efectes també de llums, fum, màquines de fum també, n'han comprat una de nova, a veure com va, per a fer un... El fum raster. Sí, el fum este raster, perquè abans també ho havien fet en el gel sintètic. Sí, que és veritat. I avui en dia no cal... Hi ha també el gel sintètic, però hi ha màquines que sense haver tanta sofisticació també te ho fan, no? Però tot això donarà, penso jo, als quadres, el que hem comentat a nivell de patronat, de que pot realçar el quadre, els actors, tot en conjunt. Clar, el conjunt, entre els efectes per aquí, les projeccions, les llums, jugant en llums, ha de ressaltar, o sigui que la gent el que ha de fer ja és anar ficant-se la mel a la boca perquè hem de pujar cap a Ulldecona a veure la passió d'Ulldecona, que, com dèiem al principi, és referent a les nostres comarques i una de les històriques, de les 4 històriques de Catalunya i, si no m'equivoco, la segona més antiga. Crec que la més antiga és Cervera, després ja va Ulldecona i després ja venen Olesa i Esparreguera o Esparreguera i Olesa, si no m'equivoco. Però que la segona crec que això sí que és cert. Comencem a parlar de novetats. Sí, novetats. O tens alguna més que vulguis explicar? Bueno, lo de la passió... Que refieres dels nois, dels joves, dels tècnics? Sí, els tècnics, com ja he dit antes, que igual estos 2 nois s'han prestat molt i han posat els 5 sentits i la col·laboració a tope per muntar els quadres, com ja he dit abans. Els nois també va molt bé perquè també estudien dins d'aquest món, me penso, no? Sí, precisament el Marc Torrent fa la projecció i això, i ho està estudiant ara. Però... Sí, va, que tocar la loteria sense jugar-hi. No és allò que ve un noi que l'has d'ensenyar, sinó que a més de que va d'ensenyar, està dins d'aquest mundillo i això dona... Avui lo volia fer vindre, però justet sí, que vam comentar-ho. I no podrà... No podia vindre al seu programa en directe. D'aquí un agraïment ja especial, a part de tota la gent que ve de forastera, però... Forastera i de casa? No vols dir els de casa? No, els de casa, per supost. I per la col·laboració i l'interès que s'han pres per a això portar-ho a terme. Tenim una novetat també, que la Maria Tordera, que és una actriu que fa anys que surt a la Passió, fa de samaritana també, té una escena que farà unes estrofes en directe, cantarà en directe. Té bona veu. Dins de la samaritana o és a banda? No, serà a banda. Hola, que el dir-me que fa de samaritana... Clar, jo recordava quan érem crios que la samaritana també tenia unes estrofes que cantava fa molts anys. Sí. No, és una altra escena, vale. Llavors, tota la gent jove, els nens que han vingut, el director, que és Juanito, s'ha tingut que enquadrar en ampliar-ho perquè han vingut més gent. Llavors, repartir el paper, engrandir-lo i sempre pujarà una mica més. Jo he vist les fotografies que des del patronat van penjant a les xarxes de la publicitat d'enguany i dels assajos i sí, em va agradar molt i em va dir, ostres, que bé, una escena que hi havia molts de xiquets. Dic, ostres, per això t'he fet la pregunta de que tot això de cara al futur és molt bo. I la gent també gran que mos ha vingut, també hem hagut que incorporar algun personatge més, que l'escenari és el que és, que ja ho sabem, però sempre hi ha regles, de que unes posicions ben posades i que no es vegi l'escenari buit, això engrandeix també molt l'escena. Per tant, nosaltres apostem primer per la recuperació, com he dit abans, de les músiques antigues, segon, el de les projeccions, el cant en viu i en directe i també la incorporació de tots aquests altres personatges que ens faran que la passió sigui més potent de cara a un públic que ja tenim, perquè la majoria tradicionalment venien més d'aquí de Castelló i del Maestrat, que per això s'ha fet sempre en castellà. Després se va fer en català, com ja he explicat, i aquí estem en les dues versions i esperem que enguany també siguin un èxit. Antes d'arribar al que és ja els dies de representació, els horaris, fem una miqueta de repàs a tot el que des del Patronat de la Passió d'Ulldecona se munta al voltant del que és la passió, perquè la gent pot vindre, arribar, comprar l'entrada o bé per internet o bé a la mateixa taquilla, però podem anar a passar el dia, no? Sí,
això s'han editat uns packs turístics que l'any passat ja es van fer i van d'un de 30 euros, després de 33, de 37, en restaurants d'Ulldecona i en una pack estrella de 52, que és els... Tenim 2 restaurants estrelles Michelin i també fem. En este pack entra la visita guiada a les oliveres mil·lenàries, també depèn quin pack agafen, al castell d'Ulldecona, les pintures rupestres. Bé, el pack és molt ampli i poden estar passat tot el dia bé. Llavors és això més l'entrada de la Passió. Les entrades de la Passió ja es venen per Entrepolis, hi ha també un número de contacte anticipada, que són 12 euros la venda anticipada i 16 a taquilla. I a nivell l'horari, l'horari és a les 5 de la tarda puntualment, comencem. Per tant, entenem que la gent que vulgui passar el dia, de matí fa l'activitat, dina tranquil·lament i a les 5 de la tarda, la Passió que pot durar 2 horetes i mitja en l'intermedi, més o menys, en la mitja... 2 hores, 3 Per quarts tant, fem un intermedi. acabem bé d'hora, no arribem a casa tardíssim, sinó que val molt la pena i perquè està molt ben compaginat. També la gent pot trobar la informació a la pàgina web, que aquesta setmana he vist que s'ha millorat, s'ha arreglat, se li ha donat una altra cara molt moderna. També ha sigut una altra de les millores que s'ha fet des del patronat. És que això feia temps que no es tocava i ara també degut a que tenim aquesta gent jove que l'internet lo dominen a la perfecció. Juventud divino tesoro, dient antes. Bé, doncs com ho farem? Buscar també una persona, perquè això per fer una pàgina web a més que un sàpiga fer, si no, no. I així ho farem i li hem donat un canvi nou. Que es pot millorar? Doncs per supost que sí. Tot és millorable, però de com estava com està, el canvi ha sigut total. Jo penso que és important que s'hagi fet. Jo l'he vist, és molt intuïtiva, molt atractiva, és una pàgina web, des del meu punt de vista, que està molt aconseguit. Millorable? Tot és. Sí. Per tant, nosaltres, de moment, estem contents de totes les millores que han fet, gràcies a la gent que ens ha vingut, això està clar. Sempre hi ha idees noves, perquè els que som més grans, alguna cosa ens s'escapa ja. I a vegades ens quedem, que no estem bé així ja. No, doncs el ja està bé és una cosa que jo no ho he trobat mai. Ja està bé, no, sempre hi ha fer alguna cosa. Però és que les idees també han de sortir. Enguany, la imatge que tenim de la Passió d'Ulldecona és este cartell, qui me l'ha fet? Marta Santo Tomàs. Això no li ve a lo... És la mateixa noia que va fer-ho l'any passat. Marta Santo Tomàs és, de fet, el carrer L'Amargura. És el carrer L'Amargura i, bueno, és un treball... També és un treball laboriós que em pensava que tampoc no tenia... De disseny artístic. És el que estem dient, no? Per a fer un cartell... Una foto, tant? La foto. L'any passat van fer una foto... Sí, un muntatge. Un muntatge ja està bé. Però això també té un treball detrás que cal ressaltar-ho i que les persones, o la persona... Perquè els que no l'entenem, el que no l'entenem, una foto i... Se passen unes hores per treure el cartell i que sigui el més vistós possible, per supost. Les fetges de representació... Això, anem a fetges perquè el temps com vola. Quan estàs parlant d'aquestes de curs, el temps passa que no te n'enteres. Les fetges són el 20... Comencem el diumenge de Rams, que és 24, el dia 30, que és dissabte sant. Dissabte sant, és l'únic dia que ho farem dissabte, però com és Setmana Santa i vam veure que l'any passat no ens va donar resultat, hem continuat. Dissabte sant també és en castellà i el 7 d'abril. Els 3 dies estos en castellà i en català se farà el 14 i el 21 d'abril, els 2 diumenges últims. El text, com he dit antes, és el mateix, l'única cosa que canvia és del castellà al català. L'escenografia, el muntatge... Tot és igual, tot. I ja està. Llavors el que ha de fer la gent és simplement triar, decidir, i que tenen diumenge 24 de març, dissabte 30 de març, diumenge 7 d'abril, 3 dies en castellà, i 14 i 21 d'abril en català, a les 5 de la tarda puntualment. Continuem fent la passió cinematogràfica que sempre estem dient últimament, que és que d'una escena a l'altra, canvi i seguim. No hi ha ni telons.
a no ser que hi hagués una averia, que lo directe pot passar el que sigui. Ja, per supost. Però em vull dir que és una... Lo taló le tanquem a la mitja part. Sí, normal, lògic. I, a veure, si no passa res, hi ha un quadre que està enductant a veure si hi hauria temps de fer mentre es fa el quadre davant, muntar l'altre detrás. Si es pot fer, així ho farem, i si no, potser hi haurà una tancada de taló. Però la idea és de que no es tanqui taló. La idea és anar a ritme, pim-pam, pim-pam, després canvi d'un ràpid. l'altre, que la gent no tingui temps de, oi, que avorrit que està això, no? O sigui, serà ameno. Juanjo, per acabar, ens deixem alguna coseta que convingui ressaltar, que convingui explicar? Pues me sembla que no, que ho hem dit tot. Esperem que haguéssim donat bé el missatge, que s'hagi explicat tot. Sí. I, bueno, doncs ja està, remarquem 24, 37 i 24, 30 de març i 7 d'abril la Passió en castellà, 14 i 21 d'abril la Passió en català, al Teatre Orfeó Montsià d'Ulldecona, Passió d'Ulldecona, referent a les nostres comarques, una de les 4 històriques de Catalunya i la segona més antiga.